Si parlem de la música, de la música en viu, n'hi ha uns problemes sectorials propis que en alguns casos es repeteix, com per exemple en el teatre se pot repetir també, però és que la no proximitat, el no poder assajar, en directe, i ho hem intentat de diverses maneres via digital i no hi ha manera de poder assajar. Allò d'estar tocant és impossible. Bueno, això és sobre la Covid. O sigui, és que la situació, però com s'ha dit, el que estàvem parlant així i el que s'ha parlat té que veure amb la Covid, però va més enllà de la Covid. Ja estàvem dins d'un funcionament precari, amb alguna excepció. És difícil per a nosaltres, de normal, poder consolidar un grup de treball professional. És pràcticament dificilíssim. A pesar de les ganes i de la creativitat de la gent, com ha demostrat, com se demostra cada any en els Premis Ovidi, que va creixent cada any, n'hi ha una creativitat i un potencial cultural en lo que és la xarxa del País Valencià, la xarxa del poble del País Valencià, que té diversos problemes, a més. O sigui, no sols el que he dit del Covid, sinó que la nostra proximitat permet la creativitat. Si no, la cosa no funciona. Aleshores, lo important per a nosaltres és, sobretot, què és cultura, què és cultura, en què s'invertix en cultura, per què s'invertixen tants diners en grans projectes i events com el FIB, com el Festival de Benicàssim i festivals d'aquest tipus, quan i no s'invertix en crear base cultural pròpia de la nostra cultura, no sols de la nostra llengua, de la nostra cultura, i una projecció també internacional que no tenim perquè no estem immersos en aquesta gran indústria que són les grans empreses de festivals, etcètera. Però per a plantejar-se això cal tindre un projecte de país. Tenim un projecte de país? Tenim un projecte de lo que és o volem ser en este país? Volem ser cambrers tota la vida? El nostre potencial cultural se mereix eixa manera? I després tornarem a eixa manera, a eixes maneres que ja estem acostumats després de la Covid? Això són les grans, diguem-ne, les grans preguntes que jo me faig i que no veig solució.